Ara vos conté encertat dos pendenats. Això era un pescador que va anar a pescar. I el va trobar amb un peix que el peix li va dir que si no l'agafava que li donaria un desig. I ell, com a desig, va triar que li donés un poc més de nas. Quan va arribar a casa de la seva mare estava molt trista perquè el seu nas no li agradava gens. I va decidir anar a cal rei. Com que quan anava cap allà es feia fosc, es va aturar un hostal. I l'hostalera d'allà li va donar un anell que li fot tot el que ell volgués. Un faviolet que tots els del seu voltant ballaven fins que ell digués atura. I un capell que tirava bombes. El dia següent va decidir anar a seguir fent el camí per anar al castell. Quan va arribar al castell, el rei no li va agradar gens aquell nas i va decidir tancar-lo un dia. El l'endemà no li havien dut ni aigua ni menjar i va decidir emprar el seu anell per fer-se un bon berenar. Després va emplear el capell i va tirar una bomba per sortir d'aquella presó. I va emplear el faviolet perquè tots els guàrdies ballassin i poder sortir tranquil·lament. Després es va enterar que el rei cercava qualcú per guanyar la guerra i ell es va oferir voluntari. I va emplear el seu capell que tirava bombes per guanyar la guerra. Quan va guanyar, el rei li va donar una gran part de terreny allà on van poder viure feliços ell i els seus fills. Que el cel me'l venguin tots plegats. Amén.